el grup ARA naix com una iniciativa per a donar resposta a un grup d'alumnat del centre que el claustre comença a detectar que necessita una atenció especial i aquesta inquietud se trasllada a l'equip directiu. Alumnes en alts rendiments, no necessàriament alumnes en altes capacitats, sinó un grup d'alumnes que s'esforcen diàriament per aconseguir unes qualificacions altes i que nosaltres som conscients que tenen unes inquietuds que els currículums ordinaris no solventen, no solucionen. Pensem que aporten molt al centre, no únicament perquè d'alguna manera estiren els altres alumnes per a poder aconseguir aquestes metes, sinó fonamentalment per el grau d'implicació que estan aconseguint. No sols se preocupen de treure uns bons resultats acadèmics, sinó que estan sempre dispostos a participar en qualsevol iniciativa. Són un element clau en la Junta de Delegats, són un element fonamental en l'UISCA, que és l'associació d'estudiants que gràcies a ells s'ha creat enguany al centre, i són un element fonamental en el grup de mediació. Totes aquestes característiques ens fan sentir molt orgullosos que aquest grup s'hagi posat en marxa, que estigui funcionant. Ara ens estimula a pujar o mantenir els nostres rendiments acadèmics. A més, es podria considerar un reconeixement al nostre esforç. Sí, i dinamitza els horaris lectius al convertir hores de classe normals en espais d'educació no formal. Ara per a l'institut també suposa donar més oportunitats als alumnes, que som nosaltres, i a més dur l'ensenyament més enllà de les aules. Suposa formar part d'un grup de voluntariat i útil per al centre. En el nostre cas, formem part de l'associació d'alumnes, participem en xerrades i ajudem en la xarxa llibres. A més, ens permet conèixer-nos entre nosaltres, cosa que en condicions normals no passaria. Crea un espai d'estudi i d'esplai per a persones amb interessos semblants i també aporta i reforça coneixements bàsics d'assignatures diverses. El grup ARA motiva els participants i els no participants per a que alcancen les seues metes. També desenvolupa unes competències bàsiques entre tots els membres del grup. Des del punt de vista del professorat, la iniciativa del grup ARA veiem que és molt positiva. Jo veig directament en classe que els alumnes que van un poc per davant, diguem, i abans pareixia que estaven com un poc avorrits, desmotivats, doncs ara se'ls veu una altra il·lusió, una motivació per a alguna cosa diferent que complementi el seu aprenentatge. La valoració, només me queda dir que és molt positiva, molt satisfactòria.